Digues nit. Estàs conduint per trobar-te amb uns amics a un restaurant i has de trobar aparcament. Trobes un lloc a tres blocs del teu destí. Aparques o continues buscant per si de cas hi ha un lloc que quedi més a prop? Arriba dissabte. Acabes de tenir una cita amb una persona fantàstica que sembla interessada en tornar-te a veure. Dediques totes les teves energies a seduir-la o continues veient gent per si de cas hi ha algú que t'agradi més? Estic convençuda de que molts de vosaltres us heu trobat en situacions semblants, situacions en les que heu de decidir com actuar per maximitzar una recompensa, trobar un aparcament o a l'amor de la vostra vida, i minimitzar els costos, doncs el temps que passeu donant voltes darrere del volant o el número de cites fallides o inclús desastroses que heu de patir. Aquest tipus de decisions formen part d'una família més àmplia de dilemes que es coneixen com el problema de la parada òptima, és a dir, el problema de com saber quan podem deixar de buscar. I per resoldre aquest problema, conscient o inconscientment, fem servir una sèrie de paràmetres, per exemple, el temps del que disposem. Arribem d'hora al restaurant o el pressupost que tenim. Potser podríem deixar el cotxe en un garatge. Donades aquestes restriccions de temps, de recursos, busquem prendre la decisió idònia. I la qüestió és que no sempre sabem què vol dir idònia. Potser hauria sigut més encertat agafar la bici en comptes del cotxe. O potser podríem sortir una mica més de la nostra zona de confort quan es tracta de conèixer gent nova. Si poguéssim viure diverses vides en paral·lel, podríem aplicar estratègies diferents en cada una d'aquestes vides per veure quina estratègia funciona millor. Desafortunadament, com sabeu, només vivim una vida i les lliçons apreses, si les aprenem, potser arriben tard. I aquí és on entren els algoritmes. Els algoritmes ens ajuden a reconstruir aquestes vides paral·leles i ho fan de dues maneres. La primera, mitjançant models matemàtics que ens ajuden a explorar l'espai de possibilitats. I la segona, utilitzant dades generades per moltes persones que han pres decisions similars amb resultats diferents. L'anàlisi algorítmic d'aquest espai de possibilitats i d'aquestes dades ens permet construir una memòria col·lectiva de la que podem aprendre tots. I d'aquesta memòria col·lectiva surt la solució al problema de la parada òptima. I quina és aquesta solució? La recomanació que ens donen els algoritmes és que hem de cercar durant un temps i després fer el salt, és a dir, prendre la decisió. La qüestió és quant de temps hem de buscar. Doncs bé, el que ens diuen els algoritmes és que el que funciona millor és la regla del 37%. Si tens 10 minuts per trobar aparcament, el que aquesta regla ens diu és que has de buscar aproximadament durant 4 minuts i després aparcar en el primer lloc que trobis que sigui millor dels que ja has vist. Si et dones un any per trobar parella i comences el circuit de cites al gener, el que aquesta regla ens diu és que has de buscar sense compromís fins al maig i a partir del maig quedar-te amb la primera persona que et sembli més impressionant de totes les que ja has conegut. Aquesta regla funciona en base a dues peces fonamentals. La primera és que necessitem temps per recopilar informació, doncs per fer-nos una idea de com està l'ocupació d'estacionaments o per familiaritzar-nos amb el mercat sentimental. La segona és que tenim informació incompleta. No sabem si en el proper minut cotxes que ara estan aparcats deixaran un espai buit i tampoc no tenim clar qui més està buscant parella en aquest precís moment en què nosaltres també ho estem fent. Donada aquesta incertesa i donades les restriccions de temps i de recursos que tenim, la regla del 37%, la regla de cerca durant un temps i després fes el salt, és la millor opció que tenim de trobar l'agulla proverbial en el paller. I en aquest àmbit de trobar agulles en pallers, els algoritmes són els nostres millors aliats, més enllà de trobar aparcaments o els amors de les nostres vides. Cercar de forma eficient en el mar immens d'informació en el que naveguem requereix de l'ajuda d'algoritmes. L'escriptor argentí Jorge Luis Borges va escriure un relat curt, molt conegut, amb el títol La biblioteca de Babel. En aquest relat, en Borges ens parla d'una biblioteca imaginària, fantàstica, on hi ha un número indefinit, potser infinit,
de llibres que estan ordenats de forma aleatòria en un número indefinit, potser infinit, de prestatgeries. Aquesta biblioteca de la que va parlant Borges no és un univers tan llunyà a l'univers d'informació que hem creat amb la web i amb altres tecnologies digitals. I la pregunta és, com trobem la informació que necessitem en aquesta immensitat de dades i de continguts? Doncs bé, els algoritmes els podem imaginar com uns bibliotecaris quimèrics que ens ajuden a cercar i a ordenar informació en funció de la seva rellevància i donades les restriccions amb les que aquí també operem. De nou, no tenim tot el temps del món per explorar. La clau en aquest procés és com definim rellevància. Com sabeu, la informació és poder i els algoritmes s'han convertit en una peça fonamental en la distribució d'aquest poder perquè els algoritmes determinen en gran mesura quina informació veiem. Cada vegada que obriu una xarxa social o que veieu un vídeo recomanat o que sentiu un podcast, en el rerefons hi ha un sistema d'algoritmes decidint per vosaltres quina informació us mostra de tot el que us podria mostrar. I aquests algoritmes prenen aquestes decisions en base a unes prediccions del que trobareu interessant. Aquestes prediccions poden ser encertades o no en funció de la informació que els algoritmes tinguin sobre vosaltres i sobre gent com vosaltres. I sovint aquestes prediccions són incorrectes perquè estan basades en dades esbiaixades o incomplertes. En aquest sentit, podríem dir que els algoritmes són com una màquina de fer botifarra. Si el que fiquem no és bo, no és de qualitat, el que sortirà tampoc ho serà. Però tornem per un segon a aquesta idea dels algoritmes com a bibliotecaris quimèrics que ens ajuden a cercar i a ordenar informació. Una de les intuïcions que el Borges volia il·luminar amb el seu relat és que una biblioteca que conté tots els llibres possibles ordenats de forma aleatòria no és tan diferent d'una biblioteca que no en té cap de llibres, en el sentit que qualsevol informació encertada o valuosa seria molt difícil de distingir, molt difícil de trobar, de qualsevol altra informació irrellevant o falsa. Avui dia, a la nostra societat de la informació, una de les manifestacions més pernicioses de censura no és eliminar continguts, sinó aclaparar les xarxes amb uns volums immanejables d'informació irrellevant o d'informació falsa. Aquesta inundació pot fer que la informació que estem cercant, que la informació que volem o la informació que necessitem sigui tan difícil de trobar com si l'haguéssim fet desaparèixer. I aquí els algoritmes també ens poden ajudar. Els algoritmes no només s'utilitzen per fer recomanacions o anuncis personalitzats, també ens ajuden a veure coses que no podríem veure d'una altra manera. Podríem dir que els algoritmes ens donen superpoders perquè, de nou, es beneficien de la intel·ligència col·lectiva en ajudar-nos a donar resposta a problemes complexes o a trobar informació que seria d'una altra manera molt difícil de trobar. Aquest és el cas de quan utilitzem algoritmes per donar respostes a preguntes com quan podem deixar de buscar, però també per ajudar-nos a trobar informació que seria d'una altra manera, en efecte, invisible. I què passa quan els algoritmes s'equivoquen i fan recomanacions que no són encertades, bé perquè estiguin utilitzant dades esbiaixades o perquè estiguin maximitzant els paràmetres equivocats? Doncs que els podem obrir, els podem desmuntar i veure en què s'equivoquen. Quan nosaltres les persones ens equivoquem, fem introspecció, anem a teràpia o ens emborratxem, però és molt més difícil modificar el procés. Penseu, per exemple, en com funcionen els prejudicis i la discriminació. S'ha parlat molt en aquests últims anys sobre com els algoritmes sovint amplifiquen prejudicis socials i culturals. Però un cop que aquests algoritmes s'identifiquen com a problemàtics, els podem corregir i, de fet, sovint s'han corregit. Però com corregim a una persona que té prejudicis? Segur que tots tenim idees, però són molt més difícils d'executar que quan es tracta de corregir algoritmes. Poder exercir aquest tipus de control sobre com els algoritmes operen requereix transparència. Quan els algoritmes són caixes negres que no podem obrir i desmuntar perquè són propietat corporativa, necessitem demanar regulacions que forcin aquesta transparència, especialment quan els algoritmes prenen decisions que afecten les nostres vides.
Una de les àrees on l'impacte dels algoritmes és més tangible i perillós és l'ecosistema informatiu i la manera en què els algoritmes determinen quina informació veiem cada vegada que obrim xarxes socials, cada vegada que utilitzem cercadors o que utilitzem agregadors. Bona part de la recerca que fem al meu grup d'investigació a la Universitat de Pennsilvània, a Filadèlfia, tracta precisament d'això. Analitzem aquest procés de retroalimentació constant entre decisions algorítmiques i decisions humanes a l'hora d'entendre quina informació consumim. Però penseu en això. Si de cop i volta ens trobéssim a la biblioteca d'en Borges i haguéssim de trobar un llibre, com ho faríem? L'ecosistema informatiu que hem creat amb la web i amb altres tecnologies digitals no és tan diferent a la biblioteca de la que ens va parlar en Borges. I sense algoritmes, nosaltres seríem l'agulla en el paller. Estaríem perduts i enfonsats per la sobrecàrrega d'informació. Així que en aquests temps que corren, els algoritmes han de ser per força els nostres amics. I tal com fem amb els nostres amics, el que volem és treure el millor d'ells, al mateix temps que acceptem els límits del que ens poden donar. Els algoritmes són particularment eficients a l'hora de trobar patrons o propietats estadístiques, però nosaltres, els individus, ens regim per la probabilitat i per la sort. Aquesta és la màgia de ser un individu. Són punts de dades que no acabem d'encaixar del tot en models matemàtics i estadístics. Els algoritmes ens ajuden a trobar patrons en bases de dades immenses. La seva saviesa deriva de les propietats matemàtiques i estadístiques de grups. Però cal recordar que aquesta saviesa també depèn de la nostra habilitat de quantificar el que importa. I com diríem els sociòlegs, no tot el que es pot mesurar importa, ni tot el que importa es pot mesurar. Un minut són 60 segons, però depèn de qui tinguis davant, poden semblar un sospir o una eternitat, oi? Pels algoritmes, un minut són sempre 60 segons. Els algoritmes no tenen vida interior, no somien desperts, no tenen memòria vital. En altres paraules, els algoritmes no entenen de llibertat. Però malgrat això, els algoritmes són els nostres millors aliats per trobar la informació que necessitem en aquesta immensitat de dades en la que naveguem i per ajudar-nos a anticipar les conseqüències de les nostres decisions abans de prendre-les. I aquesta és una eina fonamental en aquests temps que corren. Si hi ha una idea que m'agradaria que recordéssiu d'aquesta xerrada és que quan parlem d'algoritmes és com si parléssim de persones, n'hi ha de moltes menes. Hi ha algoritmes que són molt sofisticats, uns altres són molt simples. Hi ha algoritmes que ens permeten fer coses que no podríem fer sense ells. Altres algoritmes ens atrapen en solucions subòptimes o perpetuen estereotips que en realitat no volem perpetuar. En altres paraules, hi ha algoritmes que mereixen la nostra admiració perquè ens permeten resoldre problemes que no podríem resoldre d'una altra manera, altres algoritmes són tòxics i els volem evitar. Una de les batalles que haurem de lliurar en els propers anys és la de decidir quins algoritmes volem construir i quines aplicacions els hi donem. I aquesta és una batalla que requerirà de molta creativitat, entre altres coses, perquè escriure bons algoritmes requereix de creativitat, però també de la nostra habilitat de poder demanar responsabilitat quan els algoritmes no funcionen com haurien de funcionar. I aquesta no és només una batalla matemàtica o computacional, també és una batalla d'idees i d'imaginació. Si tots aprenem a entendre una mica millor el llenguatge dels algoritmes, estarem millor equipats per fer que els algoritmes treballin per nosaltres i no en contra nostra. Els algoritmes treballen per nosaltres quan ens ajuden a resoldre problemes que no podríem resoldre sense ells i també quan ens ajuden a aprendre lliçons importants. Dues lliçons que hem après dels algoritmes. La primera, resisteix l'impuls de comprometre't aviat. En altres paraules, resisteix la teva impaciència. I la segona, dona't temps per recopilar informació, però no et donis massa temps perquè és finit i valuós i les oportunitats s'escapen. Podríem dir que aquesta és la versió algorítmica del Carpe Diem i si bé els algoritmes no podran ensenyar-nos mai a ser valents i a donar el salt quan toca, el que sí ens permeten fer és ser molt més explícits en la definició dels paràmetres que determinen les nostres decisions. I aquest tipus de transparència, quan s'aplica a decisions col·lectives, ens beneficia a tots. Moltes gràcies.